Per calcular el producte vectorial de dos vectors, fem el primer vector per, amb una creu, el segon vector. I això serà igual al determinant d'una matriu que tindrà dimensions iguals a les dimensions dels vectors que volem multiplicar. En aquest cas, tenen 3 components, per tant, són de dimensió 3, i per tant, com ha de ser una matriu quadrada, tindrà 3 files i 3 columnes. La primera fila estarà formada pels vectors unitaris, que són el vector i, el vector j i el vector k. Els vectors unitaris corresponen a cada una de les components dels eixos. El vector i fa referència a l'eix x, el vector j fa referència a l'eix y i el vector k fa referència a l'eix z. I les altres dues files d'aquesta matriu estaran formades pels vectors amb els quals volem fer el producte vectorial. Per tant, la segona fila estarà formada pel primer vector, 1, 2, 3, i l'última fila per l'altre vector, menys 4, 7, 0. I ara el que hem de fer és resoldre aquest determinant, i si recordem el que fèiem era escollir una línia d'aquesta matriu. Una línia pot ser tant una fila horitzontal o una columna vertical. Sempre que estem fent productes vectorials, el més senzill és escollir la primera fila, la fila dels vectors unitaris, que en aquest cas l'única funció que compleixen és acompanyar els resultats numèrics que obtindrem de multiplicar els dos vectors. I el que fem és... Per cert, deixa'm els teus dubtes al link de la descripció, dona'm un like al vídeo i subscriu-te al canal per veure més vídeos. Agafar la primera component i tapar-ne tant la seva fila com la seva columna. I amb els números que queden lliures farem un determinant de 2 per 2. I recordem que el terme que hem escollit per tapar la seva fila i la seva columna acompanyarà aquesta operació multiplicant. El següent és la j, doncs tapem la seva fila i la seva columna. I de nou, amb els números que queden lliures farem un determinant. La j acompanyarà multiplicant. I aquí hem d'anar amb compte perquè, si recordem, quan fem un determinant de dimensions 3x3, els termes parells hem d'afegir un signe negatiu. De la i, la j i la k, la j anirà acompanyada d'un signe negatiu. I per últim, el tercer terme és la k, per tant, tapem la seva fila i la seva columna. Els números que queden lliures formem un determinant multiplicat per el vector k. Ara simplement hem de resoldre aquests 3 determinants i com a resultat ens quedarà un vector. Primer determinant multiplicant els termes de la diagonal principal menys els termes de la diagonal secundària. 2 per 0 menys 3 per 7. I tot això acompanyat pel vector i. Menys el segon determinant. 1 per 0 menys 3 per menys 4. I tot això acompanyat pel vector j. I per últim, més el tercer determinant, 1 per 7 menys 2 per menys 4. Acompanyat pel vector k. Ja simplement operem. 2 per 0 és 0 i 3 per 7 és 21, menys 21 per i, menys 1 per 0 és 0, menys 3 per menys 4 és 3 per 4, 12 i menys per menys és més. Vale? Per tant, això i això queda positiu i 3 per 4, 12. I com tenim aquest negatiu davant, ens quedarà menys 12, multiplicat pel vector j. Més 1 per 7, que és 7, i 2 per 4 és 8, i negatiu queda positiu. I acompanyat del vector k. Ens quedaria menys 21 per i, menys 12 per j, més 15 per k. I recordem que el sentit dels vectors unitaris era simplement indicar la component de cada eix. Per tant, això ho podem convertir amb el format de parèntesis i comes, que seria menys 21, menys 12 i 15. Tot allò que acompanyi el vector i serà la component x, tot allò que acompanyi el vector j serà la component y, tot allò que acompanyi el vector k serà la component z. I per tant, el producte vectorial entre v baixa i u dona aquest nou vector.